En aquest vídeo anirem a explicar els diferents aspectes a considerar per l'elaboració del treball de la unitat 1 sobre l'anàlisi del perfil professional a partir del decret. El nostre punt de partida serà la pàgina web de la Direcció General de FP, que l'adreça és www.xtec.net/fp. Un cop en aquest portal, clicarem sobre cicles formatius. Ens conduirà a la pàgina dels cicles i d'aquí accedirem als currículums. En aquesta pàgina tenim tots els currículums agrupats per famílies professionals. Per aquesta nova aplicació hem escollit l'informàtica. Tenim ara la família professional d'informàtica amb l'oferta educativa existent, que són 3 cicles formatius, un de grau mitjà i 2 de grau superior. Escollirem en el nostre cas el cicle de grau mitjà d'explotació de sistemes informàtics. Accedim a la pàgina. A la part tindrem les guies d'identificació en el cicle. Podem veure aquí el títol del cicle, la referència al decret de creació, el títol, el perfil professional i aquí aniríem continuant les diverses informacions. Justament l'activitat 1 que us plantegem se centra en l'apartat 2, que és el del perfil professional. Aleshores, per fer aquest treball utilitzarem un editor de text. En el nostre cas hem escollit l'OpenOffice per la seva característica, que és una aplicació de programari lliure que estarà disponible per a tothom. També ho podeu fer utilitzant el Microsoft Word. Important recordar-vos que poseu una capçalera, referència als que heu escollit pel vostre treball, i tampoc oblideu-vos d'un peu on hi hagi el vostre nom, cognoms i la numeració de pàgines. Bé, partint doncs d'aquesta pàgina en blanc, aquest document en blanc, anirem recopilant la informació del decret i l'anirem traslladant al nostre treball. En aquest cas hem inclòs el títol del formatiu, la referència al decret de creació i en aquest cas la temporització d'hores. El següent punt seria ja incloure el perfil professional. En aquest cas, per començar ja la recopilació d'informació, ens traslladarem al decret. Un cop a la pàgina del decret veurem que en el seu punt 2, que parla del perfil professional, tenim els diferents apartats. Els anirem recopilant. Començarem amb aquest apartat 2.1, la competència general, és a dir, que farem la seva còpia i la traslladarem al document. Un cop en el document, doncs, copiarem el primer apartat 2.1 i així ens anirem fent amb els successius subapartats. Com podem veure, ja hem recollit els 4 subapartats que fan referència a la competència general, a les competències professionals, a les capacitats claus i al camp professional. Posteriorment procedirem a anar recopilant la informació de cada un d'aquests apartats. Sobre la competència general veiem que en la mateixa normativa tenim l'especificació concreta, la copiem i la traslladarem al nostre document. Un cop en el document, procedirem a enganxar aquesta competència general. Un cop copiat, hi donem estil i, posteriorment, podem fer el nostre comentari o valoració personal dels continguts del decret. A continuació que hem fet la competència general, podríem passar a les competències professionals, que seria l'apartat 2.2 que tenim aquí, igual que hem fet, aniríem al decret i recopilaríem la informació. Estem ja dintre el decret, en l'apartat 2.2 de competències professionals, i veiem que el nombre de competències és important. Cada competència conté diversos, realitzacions concretes. Aleshores agafaríem, en aquest cas, la primera competència, instal·lar i mantenir servei de xarxes en concret, la copiaríem i la passaríem al nostre document. En aquest cas ja tenim la primera competència professional inserida i a continuació podem explicar les diverses actuacions en aquesta competència. Tornem al document marc. En el document marc veiem que la primera competència té, en aquest cas, 4 realitzacions rellevants. Les copiem i les traspassem al nostre document. Un cop hem transferit aquestes realitzacions, podem dir, en algun cas, alguna
eliminar-la perquè es tracta de fer un anàlisi i de fer una valoració personal. Aleshores, en algun cas, podríem considerar que alguna d'elles no és tan rellevant, no és tan significativa. I així ens passaríem a la resta de competències professionals. En el nostre cicle, en concret, ja estaríem a la E, que seria l'última de les competències professionals. En aquest cas també l'escolliríem, la copiaríem per passar-la al document i tindríem en aquest cas les 7 realitzacions que li corresponen. Com veiem, el següent apartat ja és l'apartat de les capacitats clau. Un cop acabades les competències professionals passaríem ja al següent apartat, que seria el de les capacitats clau. Igual que hem fet abans, un cop ja tenim el títol, anirem al document marc per extraure'n els continguts. Un cop en el document marc veiem que a l'apartat 2.3 de capacitats claus tenim una petita introducció que la podem utilitzar, en aquest cas, explicativa, o ja podem passar directament a cada una de les capacitats claus. Començaríem que la primera, amb referència a, la copiaríem i la traslladaríem al nostre document. Ara ja tenim inclosa la primera capacitat clau i a continuació anirem al document marc per recopilar informació de les característiques d'aquesta capacitat. Veiem en aquest document marc com aquesta capacitat o cada una de les capacitats es manifesta amb un conjunt, diríem, d'especificacions. Aleshores, a partir d'aquí es tractaria que nosaltres en fem un resum. Bàsicament ho expressaré de manera mecànica, però es tractaria d'agafar el conjunt d'aquestes especificacions, que seria aquí, fins que ja entraríem en la segona capacitat, i traslladar-les en el nostre document marc. En aquest cas ja hem fet un resum d'aquestes manifestacions i continuaríem el procés afegint la resta de capacitats clau. Per acabar, indicar que el treball l'he de desenvolupar a partir dels 5 punts que teniu plantejats en la tasca número 1, que són aquests. Recordeu-vos que al final el document el podeu presentar tant en format PDF com en format ODT, que és el de l'OpenOffice, com en format doc si heu treballat amb Microsoft Word. Important que en el moment de gravar tingueu en compte les característiques que s'us plantejaven del nom, que són important que seguiu la nomenclatura, la C, el número de crèdit que posteriorment voldreu vosaltres programar, ACT, fixa, i en aquest cas, si és l'activitat 1, ACT1. A continuació, el primer cognom, faltaria un guió i el segon cognom. I a partir d'aquesta nomenclatura desarem el document que posteriorment enviarem. Posteriorment, per trametre l'activitat, recordem que anirem a l'activitat 1, que fa referència un cop estem dintre la pàgina d'activitat, en la part inferior veurem que hi ha un botó de navega, clicarem en aquest botó i localitzarem i seleccionarem, en aquest cas, el document que nosaltres hem fet i posteriorment, l'escollirem. Un cop escollit, només ens caldrà clicar al botó d'enviar. Fins aquí esperem que aquest videotutorial us hagi ajudat a situar-vos en la tasca realitzada en l'activitat número 1.